Avui anem a viure una situació un poc ridícula, per la meva opinió, en el ple. Jo penso que ja està bé, que és hora que entre tots fem un esforç per tenir un pot de coneixement i deixar de banda ja, per fi d'una vegada, la política de malbaratament que ens ha portat on estem avui dia, la greu situació en què estem avui dia. Per a mi, la dessaladora i la nau són exactament el mateix. Són dues proves de com es feia política fa uns anys i com no es té que tornar mai més a fer política. Són dos projectes a més, com sol passar. Un és el projecte que defensa el PP, l'altre el defensa el Partit Socialista i estan en contra dels projectes contraris. Per què dic que són el mateix? Són dos projectes, la dessaladora 24 milions d'euros, la nau 13 milions d'euros, projectes que porten anys de retard, faraònics, desproporcionats, i no són res més que una eina de propaganda del PP-PSOE i una eina que utilitzen per a lluitar les seues batalles en la seva guerra que tenen és per obtindre el poder a Madrid. Com deia abans, el que fa falta és contenció de la despesa i que es facin inversions i infraestructures que siguin complementàries i mancomunades entre els diferents municipis de la comarca. No el que es proposen, que pensen que aquesta no és la manera, és la manera en la que es feien les coses fa uns anys i és la que pensa que no és com es tenen que fer les coses avui dia.